I continuem amb més protagonistes, en este cas estem així, a l'estand d'Oliva a Fitur, una edició més, comptem amb la presència així a Telesafor de l'alcalde, del seu alcalde, en David González. Alcalde, com estan anant esta segona jornada així a Fitur? Bé, està anant molt bé, la veritat és que es nota un augment de gent respecte a altres anys, es nota també que cada vegada hi ha més alegria, el sector està animat i per tant Oliva, com no pot ser d'una altra manera, és un destí turístic molt important i ha d'estar així promocionant el seu. Ahir vam estar amb la presentació de l'Spine Kiteboarding League, també del gran fons Marxa Alberto Contador, en presència del mateix Contador, i avui Oliva participarà en la degustació gastronòmica aportant les coques d'oliva, les coques de pasta bona, i aportant també uns dolços tradicionals de carabassa i de taronja. Estem parlant, evidentment, del que són complements de l'oferta, però d'alguna manera el que és important i sobretot promocionar és 10 quilòmetres de platja, ahí és res, que té Oliva i pot presumir de ser la platja més llarga de tota la Safor. Sí, efectivament, amb unes característiques pròpies que la fan molt singular, com tindre més de la meitat de les dunes naturals de la Safor, un entorn privilegiat per a fer esports a l'aire lliure, sobretot esports nàutics, i efectivament la platja és un recurs importantíssim, però Oliva hem de recordar que no només té platja. Té un parc natural, té la Marjal, té una magnífica xarxa de restaurants, una gastronomia magnífica en sintonia amb la resta de la comarca, té les muntanyes molt a prop per a fer senderisme, per a fer rutes, té una oferta cultural important també amb una xarxa de museus molt característica, amb moltíssimes celebracions festives que fan que els visitants se senten com si foren d'Oliva, experimentant el mateix que experimenta un ciutadà d'Oliva. I en fi, jo crec que és en global una oferta molt atractiva i jo crec que Oliva, per a aquelles persones que no la coneguen, quan la descobreixen i quan venen, se queden meravellats del potencial que té i repeteixen sempre. Estem parlant de la part positiva, David. Evidentment, n'hi ha una part que potser comentarà com a autoritat, la qüestió del patibel. S'ha de veure com un problema, s'ha de veure com una possible, no sé, de cara a un futur, una proposta que pugui tindre una alternativa i n'hi ha que mirar-li també una vessant positiva. Com es veu el patibel per part d'Oliva? Bé, jo ja ho he manifestat en diverses ocasions. He escrit molt sobre el tema, he explicat el posicionament tant del meu partit com de l'Ajuntament d'Oliva. En aquest cas, per a Oliva, tot i compartir l'esperit de protecció del patibel, crea perjudicis importants per un costat de cara al planejament, perquè per la en la nostra opinió, vulnera drets adquirits de persones que tenien expectatives, i per l'altra banda, sobretot pel que fa a aquestes platges naturals, que és un element singular d'Oliva, no se creen les condicions per a fer compatible aquesta protecció d'aquestes platges naturals que nosaltres volem protegir en la pràctica d'esports nàutics, i per tant, per a nosaltres és perjudicial, ja ho he explicat a tot arreu, ho he explicat a responsables, i en aquests moments estem en negociacions, això sí, amb la Generalitat i amb la mateixa Direcció General de Costes del Ministeri, per a flexibilitzar aquesta aplicació del patibel i fer-ho compatible amb la pràctica dels esports nàutics, amb els xiringuitos d'Oliva, i en fi, estem esperant notícies al respecte. Estem parlant que també Oliva rep en guany una qüestió, una cita molt interessant, com és la Junta Diocesana, d'alguna manera hereda, també l'any passat era Gandia, en guany és Oliva també en la Safor, i tot el potencial que això comporta. Com s'està preparant? Es pot avançar alguna qüestió en aquest sentit, alguna novetat? Sí, precisament el dia 26 de gener, dissabte, fem la presentació al Teatre Olímpia, n'hi ha un dinar de germanor, i comencen tots els actes de la Diocesana amb una magnífica exposició, amb eixa professor i amb moltíssimes activitats més, com de promoció de fets singulars de la nostra Setmana Santa, com el desclavament, que té lloc a molts pocs municipis. I bé, així hem portat també el programa. La veritat és que la Junta de Germandats de Setmana Santa ha fet un treball magnífic per a tindre un programa a l'altura del que es mereix, estem contra diocesà. Oliva és una plaça forta en quant a Setmana Santa, en quant a bandes de tambors, de cornetes, bandes de música ja en moltes ocasions. Les processons han experimentat un augment de nivell molt considerable. La gent que ve i ens visita també ens diu que és un atractiu turístic molt important. I bé, tot està ja programat, n'hi ha un treball molt important i molt abnegat de la Junta de Germandats, com sempre l'Ajuntament acompanyant aquest treball, i així tenim els programes que hem portat també com a part de la promoció turística també d'enguany.
David, estem parlant de places fortes. Si d'algú pot presumir Oliva és precisament de festa. La festa també és un al·licient més de tipus turístic. Estem parlant, acabem de finalitzar fa no res, sis calderes, però Falles, Setmana Santa, Morts i Cristians... Queda algun mes lliure en el calendari que Oliva no estiga pues, això, present d'un mode festiu i, sobretot, el potencial que això suposa per a atraure com a reclam turístic a possibles visitants? Bé, Oliva, la veritat és que crec que formalment sempre s'ha dit que està, després de Denia, és la ciutat que més festes concentra. Les festes en si tenen un element molt important per a una societat, perquè és una manera de cohesionar. En les festes tots som iguals, però, a més, també tenen un clar rerefons turístic. I, per tant, ara, efectivament, hem passat de les calderes, tenim per davant Falles, que és el pròxim que ve, Setmana Santa, Moros i Cristians. De fet, em deia un company teu que el directe de Moros i Cristians d'Oliva després és el que més visualitzacions té, no? en Tele7 i inclús per internet també el que més vegades punxa la gent, no? Per a veure. Per tant, això denota la importància de les nostres festes i també una gestió de tot això. N'hi ha una gestió per tal d'avançar. Les festes de Moros i Cristians ja són d'interès turístic autonòmic i poden anar més enllà. Estem treballant també per a la declaració també de festes d'interès turístic de Xes Calderes i del Porrat, que has comentat adés, en la promoció també des de la vessant cultural i turística del desenclavament i la veritat és que tot plegat conforma un conjunt d'oferta que és molt interessant de cara al turisme. Sí, perquè estem parlant que Telesafor, evidentment, està comentant l'alcalde, any darrere any està aposta per Oliva i se cites no només dels Moros i Cristians, però de festa i altres qüestions puntuals també que sorgeixen en aquesta població veïna com és Oliva. David González, alcalde d'Oliva, que seguisca també com fins ara aquesta promoció i a seguir apostant per la ciutat d'Oliva. Moltíssimes gràcies.